patrimoni que són les persones. Parlava l'alcalde de talent i, efectivament, d'això es tracta, de donar veu al talent que tenim. Per tant, Onada Edicions és això, i jo diria que estem molt contents, estem extraordinàriament contents de l'arribada a bon port del que en el seu moment era un projecte que finalment s'ha convertit en una realitat, i avui, en definitiva, el que farem serà una mica assistir a l'infantament, a l'infantament intel·lectual d'una criatura que era molt esperada, molt esperada. Bé, què us puc dir jo del llibre? Més enllà de la satisfacció, que ja veieu que és absoluta. Si m'ho permets, Victòria, jo em remuntaré una mica a fa un parell d'anys, en unes converses telefòniques primeres que vam tindre, on a l'altra banda del telèfon hi havia una persona tremendament il·lusionada amb un projecte que en aquells moments encara estava a les beceroles. Per tant, hi havia l'embrió de la intenció de fer alguna cosa. En aquell moment la cosa estava molt verda, certament, i jo vaig dir-li a Victòria una mica allò que pensava, de vegades amb la cosa crua que tenim els editors, alerta, perquè el que tu planteges és abocar unes reflexions que després tindran format de llibre, i el llibre ja té una dimensió diferent a les reflexions que vols fer. Bé, va passar un any i bé, jo no tenia clar si allò tindria continuïtat, però l'acto suderia, diguem-ne, l'entusiasme, diguem-ho així, de Victòria, òbviament, va portar-la a tornar-nos a trobar esta vegada a una cafeteria d'aquí d'Amposta. Jo vaig desplaçar-me des de Rossell a unes vacances de Nadal, i allí ja vam començar a posar fil a l'agulla. En aquell moment me'n vaig adonar que el projecte s'havia de fer sí o sí, perquè no fer-lo hauria estat una veritable catàstrofe. La insistència de Victòria i sobretot el resultat final que ha tingut realment sí que em faria parlar en termes de veritable catàstrofe si allò no s'hagués portat a terme. I és a partir d'aquell moment quan Onada va ja posar a disposició de Victòria tot una mica les seues eines, un exercici de... T'has despullat absolutament, t'has despullat absolutament amb una sinceritat de vegades espaordidora. Però el resultat resulta que té, jo diria que el podem avaluar en termes d'un parell de regals. Un regal és a la teua família, a la constel·lació de persones que hi ha hagut al teu voltant, que han estat el teu suport, però alhora també han estat les persones que han patit una situació de malaltia. I això és extraordinàriament magnífic, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera. Jo, els pares, en definitiva, o els iaios, o la Paquita, o tot el conjunt de personatges que van apareixent en els diferents episodis, jo crec que... Victòria, dintre d'aquest context, de fet ella ja havia treballat amb un altre company, amb el Fernando, quan eres més joveneta, i quan ja vas anar a Banyoles, inclús jo diria que, a veure, a mi em tocava parlar del llibre, però que quasi bé m'ho has dit tot ja, vull dir, però sí, perquè totes les notes que tenia dic, puta, ho està dient tot ell, però ja em va bé, no, ja em va bé perquè així queda més reforçat i més maco, no? No, jo el que volia dir és que simplement jo diria que ni més ni menys que ella, perquè no és un llibre, a veure, és un llibre, ja ho ha dit ell, molt fàcil de llegir, molt clar, que es despulla emocionalment parlant i molt directe. Abans estava comentant que me l'he llegit 3 vegades. No perquè no l'entenia, ni molt menys, perquè fa un any em va enviar l'esborrany. I, ostres, em pots mirar a veure això? Això sí, el vaig mirar, em va agradar molt, no sé si quins comentaris em vaig fer, no me'n recordo. I ara ja, quan anava a presentar-lo, em diu, t'enviaré el llibre perquè el pogués llegir abans de la presentació. Dic, evidentment, moltes gràcies. Però s'estava ja acostant la data i el llibre no m'havia arribat. I dic, bueno, miraré altra vegada l'esborrany, perquè ja feia un any que l'havia llegit, i així més o menys. Total, em vaig tornar a llegir l'esborrany. I després de llegir l'esborrany, que ja era la segona vegada, m'arriba el llibre. I em vaig llegir el llibre, per tant... D'este tipus la gent ho veu. I la gent
vale, està malalta o té algun problema i té una mica més de cura. En una malaltia mental, una malaltia mental no es veu. O sigui, tu em veies a mi i jo estava bé, no tenia cap problema. Llavors, què passa? Que la gent tampoc ho arriba a entendre. Per tant, aquest llibre, simplement, vull que la gent aprengui. O sigui, jo, i sobretot vull recalcar que no sóc cap llibre d'autoajuda, perquè és que jo ho dic, no sóc ningú per dir a ningú el que ha de fer, perquè no ho sóc. O sigui, jo l'únic que vull és com ser... És molt forta la paraula d'exemple, però és com un exemple de malaltia mental, de depressió, de com pensa i sobretot, per a mi el més valiós, que si vos llegiu us hauríeu de quedar en estos pensaments, no? Perquè m'encantaria que algú que tingui un problema i se'l llegís digués, ostres, jo estic tenint estos pensaments, vale, doncs tinc que trucar a un psicòleg, tinc que, el que sigui, avisar el meu professor, avisar el meu pare, la meva mare, que poguéssiu tindre les eines de dir, vale, puc veure que tinc un problema i actuar, perquè jo no el veia que tenia aquest problema. I jo realment feia molt de temps que estava malament. Feia, doncs no sé, més de 5 anys o així, que jo no era la persona que sóc ara. Aleshores, clar, no cal patir tant, no? No cal arribar a l'extrem, perquè clar, quan ja tens una depressió és un extrem molt gran i molt greu. O sigui, el moment de voler morir-se és l'extrem ja. Llavors, no ho recomano a ningú, o sigui, no arribéssiu a aquest extrem abans, demaneu ajuda. I este llibre és simplement això, que dona com este exemple per poder ajudar a la gent. Jo dic, jo, en este llibre, només que em vingui una persona i em digui m'has ajudat, jo ja soc feliç. O sigui, jo tots aquests èxits i tot això, tot el que vingui, benvingut sigui, però no ho espero, saps? I bueno, i de moment, en el dia d'avui, la veritat que us he de donar les gràcies, perquè no... No m'esperava que vingués tan gent. Que realment, els que esteu sou la gent, la família, els que realment heu viscut en mi tot este procés i que en este llibre heu pogut veure que no tot el que es va... Totes les petites coses que van, perquè si us fixeu, les històries del pare, la mare, no són coses que em passen en un any o 2, sinó que és com al llarg de la vida. I també vull que féssiu la reflexió de que les petites coses van omplint esta motxilla, que al final esta motxilla sempre acaba petant. O sigui, la frase que tu dius, soc molt tossuda, soc molt exigent, això és dolent, o sigui, és una virtut i al mateix moment és el meu propi verí, o sigui, és la meva circonita, no? I no és bo, i s'ha de treballar, i ho treballàvem, també ho treballava en la Lina, però continuo sempre, que ara el doctorat jo soc molt tossuda, però ara, com estic bé, he tingut que passar per aquest procés, tinc les eines que m'heu ensenyat vosaltres i puc actuar i dir, frena. Gestionar-ho. Que això és el que vull venir a dir, o sigui, els psicòlegs no sou mags i cureu a la gent, no. El que es cura és la mateixa persona que fa el treball. Els psicòlegs l'únic que fan és donar les eines per a tu poder posar-te bé. I que després a la vida, quan te trobigues en aquestes situacions, tu pugues gestionar-les i dir, vale, m'estic trobant en aquest punt que me recorda a quan estava en ansietat o depressió i què fer, què he de fer. I ja tens les eines i ja has après. No vol dir que passes una depressió i la resta de la teva vida sigui molt feliç, no. Això no és veritat. I que no pugues tornar a passar una depressió, no? Però recalcar sobretot la vostra feina, perquè és molt important i no s'arriba a valorar. I en aquest llibre, ojalà, pogués arribar als col·les, pogués arribar, m'encantaria a les institucions i que diguessin, és que s'han de posar psicòlegs als instituts, a totes les feines, no? L'altre dia parlava
que si vos llegiu us agrada. Me podeu preguntar, si teniu qualsevol pregunta, me la podeu fer. I comentar el que volguéssiu, perquè a mi m'encantaria saber si us ha agradat o no. I després, finalment, per acabar ja, donar les gràcies, primer de tot, a la meva família, perquè són els protagonistes d'aquest llibre. I primer de tot, evidentment, vaig tenir que demanar permís perquè, bueno, pues, al final són com intimitats, no? I al final ells pues, sempre m'han apoyat en tot i sempre han estat allí. Després, a l'editorial, perquè evidentment sense ells no l'hagués pogut publicar, la Rosa, que li va fer, me'l va ordenar tot, va quedar... Jo per mi ja l'hagués publicat, jo ja el tenia super... m'encantava, i llavors va arribar la Mònica perquè ell me deia, falta una visió així més literària. Jo li deia, però és que jo sóc científica, jo no... Què vols que faci en el llibre? O sigui, jo no sé escriure de forma literària. I em deia, la Mònica t'ajudarà. I la Mònica, ella sí que és com una... va fer com una vareta màgica, li va donar en les meves paraules, canviant l'ordre, perquè, com has dit tu, no, se pareix molt al relat inicial, però és que li ha fet una màgia, una brutal, ha quedat molt bonic, i li he d'agrair a ella tota la feina que ha fet, perquè és brutal. I finalment, com no, als psicòlegs, la Lina, al Jaume, a la Naia, a la psiquiatra, que ho dic al llibre, els agraïments que sense ells avui segurament no hi seria aquí. O sigui que moltes gràcies i espero que us agradi.